A més, és que és una de les coses que recordaré tota la vida. Quan arribem a l'acord, allí mateix, Anabel Marcos li extén la mà a Enric Adell i li diu: quedem així, la meva paraula va a missa, li diu. Li dona la mà a Enric Adell, sobretot no em trenques l'acord. M'ha sobtat perquè mai de la vida havia vist un trencament d'un acord ferm en el qual, a més, la persona que està negociant te diu: la meva paraula va a missa. Jo no he parlat amb Anabel, li vaig enviar un WhatsApp i li vaig dir: veig que la teva paraula no serveix per res, li vaig dir clarament. I aquí algú haurà de fer una reflexió a nivell de Junts de que tota aquesta pèrdua d'oportunitat que ha tingut o que tindrà Junts a altres llocs del territori de pactar, en cas de que s'hagués pogut pactar en Esquerra, que sàpiguen d'on surt, no sé si d'Anabel Marcos o de Junts en posta. Vaja, jo tinc claríssim que no me'n puc fiar de Junts per a res, però per a res, és a dir, que he d'anar en una gravadora i en un paper. En tot cas, Anabel Marcos, la presidenta de Junts, sabrà el pes que té i la força que té. A mi em passa això com a president d'Esquerra Republicana de l'Ebre. Tanco un acord i me passa això i te puc assegurar que o se manté la meva paraula o me'n vaig a casa. Això ho tinc claríssim. Per tant, jo crec que si Anabel Marcos la seva paraula no serveix per res, el que té que fer és anar-se'n cap a casa.